Aquests dies s'està duent a terme les obres d'arranjament de la xarxa viària bàsica de la Reserva Nacional de Caça del Bou Mort, promogudes pel Departament d'Acció Climàtica, Alimentació i Agenda Rural. En aquest moment s'està treballant a la Vall de Carreu, una part que estarà enllestida abans que comenci l'època de brama, i després de la brama s'actuarà a la zona d'Hortoneda. En total es preveu que en 2 mesos els treballs estiguin enllestits. L'obra suposa una millora en els accessos que repercuteix directament en la seguretat. Aquest projecte respon a una necessitat que teníem detectada des de feia temps. L'estat de les pistes era bastant dolent en alguns punts i necessitava una millora general, i respon a uns objectius d'ús general per tot el que és la gestió de l'espai en sentit ampli. Per tant, hi ha un aspecte molt important, que són la gestió de possibles emergències en cas d'incendi forestal o qualsevol actuació que requereixi una intervenció ràpida, fins i tot de vehicles o maquinària de certa envergadura, però després també donar servei, doncs, als ramaders que tenen bestiar dins de la zona, a tot tipus de treball de gestió i també, doncs, a tot el que és la part de visita, d'ús d'ecoturisme o visita de la reserva en general. Aquesta actuació té un cost d'uns 40.000 euros i s'arregla en 28,5 km, però de cara al 2023 hi ha previstes altres fases per anar arreglant tota la xarxa viària bàsica de la reserva. A causa de la composició rocosa del massís, s'ha optat per una tècnica de trituració de la pedra superficial, de manera que no fa falta portar material exterior, sinó que s'utilitza l'existent. Totes les pedres que s'havien acumulat al terreny, degut al rentat dels materials més fins, doncs, hi ha una falta d'aquest material més fi, que normalment es porta de zones de préstec. Doncs en aquest cas el que fem és generar aquest material directament in situ sobre la pista amb el material ja existent. Hi ha una màquina que el que fa és una refinadora, una perfiladora del ferm, que el que fa és generar uns cordons sobre la meitat de la carretera. Llavors la trituradora posteriorment el que fa és triturar aquest material, i posteriorment la mateixa màquina que ha generat aquests cordons el que fa és repartir el material i distribuir-lo a conveniència. Vale? I per últim hi ha un corró vibratori que el que fa és compactar el material. L'acumulació de vegetació i terra havia reduït l'ample de les pistes, que ara s'està recuperant i es redefineixen els elements de drenatge, trencaaigües i cunetes per allargar la vida útil de les pistes. És possible que hi hagin talls intermitents de trànsit i es recomana evitar la circulació pel tram de pista on hi ha la maquinària treballant fins que acabi la feina a la zona concreta.